Votació de l'Ajuntament ple. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació de l'acta de la reunió realitzada el dia 27 de gener d'enguany, número 1/2011. Paraules? S'aprova? Gràcies. El segon punt és l'aprovació definitiva de l'expedient d'obtenció anticipada d'una porció de terreny destinada a la construcció d'un IES a l'àmbit del PAMON 485, carretera de Montcada 485. Paraules? S'aprova? Gràcies. El punt 3 és l'aprovació definitiva de l'expedient d'obtenció anticipada d'una porció de terreny destinada a la construcció d'un CAP a l'àmbit del PM Bar 003, Avinguda Barcelona. S'aprova? Gràcies. Ens hauran de traduir totes aquestes sigles, El quart és rebutjar el full de preuament presentat per la propietat en l'expedient expropiatori pel Ministeri de la Llei de la Finca ubicada a la carretera de Rubí, números 209, 211 i aprovació del full de preuament municipal. S'aprova? Gràcies. El punt 5 és aprovació definitiva de l'expedient de cessió a favor del Departament d'Ensenyament de la Generalitat de Catalunya d'una porció de terreny ubicada al carrer de Fàtima, plaça de Rosa Turo, Can Roca 2, per la construcció i posada en funcionament d'un IES. S'aprova? Gràcies. El punt 6 és aprovar inicialment l'ordenança reguladora de les autoritzacions de terrasses de bar i el seu mobiliari. Senyora Melgares. Gràcies, senyor alcalde. Portem a l'aprovació el text de l'ordenança reguladora de l'autorització de terrasses i bars, regulació del procediment, del règim d'ús i d'espais i el del seu mobiliari. Demanem que sigui aprovat per unanimitat per tots els grups. Haig de dir que aquesta ordenança ha tingut consens de tots els operadors que han participat ja fa mesos en la seva elaboració, ja sigui el Gremi d'Empresarial d'Hostaleria. També ha tinc que destacar la participació dels grups municipals que han fet algunes aportacions que han sigut recollides. La finalitat d'aquesta ordenança permet al ciutadà gaudir dels carrers, de les places, de l'espai públic i dels espais privats amb ús públic. I fa o pretén compatibilitzar aquesta opció amb el respecte a la convivència, equilibri i respectuós dels usos. Podríem destacar d'aquesta ordenança que s'autoritza les estufes en temporada d'hivern, es prohibeixen les estructures fixes i tancaments complets, s'autoritza les jardineres en separació de la calçada, també s'autoritzen paraments laterals amb una certa alçada i s'estableix l'obligatorietat de presentar un projecte que autoritzi aquesta ocupació. També el règim de sancionador i permet ocupar part de la calçada. S'ha fet una aportació per part del gremi i també per algun grup municipal per tal de que aquells establiments que no tinguin suficient amplada a la vorera i sempre presentar un projecte i sempre amb el consens dels veïns i amb un estudi que faria policia i mobilitat podrien ocupar part de la calçada. Ja està, gràcies. Moltes gràcies. Paraules. Senyor Turmo. Gràcies, senyor alcalde. En primer lloc, voldríem destacar la necessitat i conveniència, i més en el moment actual, d'un text a les característiques d'aquesta ordenança, que permeti, possibiliti, regular d'una manera àmplia, i pensem que també flexible, els requisits i condicions per a l'instal·lació de terrasses de bar. El nostre grup, si recorden, al ple ordinari del mes d'octubre ja va presentar una proposta de resolució demanant en un dels seus acords estudiar la possibilitat de flexibilitzar els requisits per la concessió dels permisos i llicències municipals corresponents per a la instal·lació de terrasses exteriors a la via pública, de manera compatible amb el descans dels veïns i garantint aquest. La motivació d'aquella proposta que vam presentar en el seu moment coincideix amb la que també es contempla en el dictamen per justificar la necessitat d'aquesta ordenança. En aquell moment encara no s'havia aprovat la coneguda com a llei antitabac, però ja es contemplava en la proposició de llei antitabac que s'havia aprovat la prohibició total de fumar
als espais públics tancats. Aquesta prohibició, que ja es contemplava en aquell moment, i com els fets ara demostren, ja es preveia que podia tenir una forta incidència pel sector de l'hostaleria i la restauració, i més encara en una situació com l'actual de greu crisi econòmica. I segons totes les dades que es faciliten des del sector, no només està baixant de manera important i molt preocupant els ingressos de les activitats del sector de la restauració, sinó que moltes també tenen pèrdues, amb els efectes que de tot això se'n deriven, la no continuïtat de moltes activitats i la pèrdua de llocs de treball. I sense oblidar les importants inversions, que de res serveixen ara, que molts establiments van dur a terme en el seu moment per adaptar-se, per habilitar zones de fumador i adaptar-se a la llei del 2005. La situació és molt delicada i calia una ordenança com la que ara es presenta per la seva aprovació. En aquests moments, i davant una llei que fins que no es modifiqui, lògicament, és d'obligat compliment, calia una reacció des de l'administració local, des de l'administració més propera al ciutadà, en aquest cas l'Ajuntament de Terrassa, per possibilitar, i almenys així ho entenem nosaltres, una certa sortida a la situació tan complicada que estan patint els establiments de restauració, que només es pot canalitzar o materialitzar, i almenys així ho entenem nosaltres, facilitant el màxim possible, però de manera compatible amb els diferents usos de l'espai públic i, lògicament, amb el descans dels veïns, com deia, facilitant el màxim possible els requisits i condicions per a la instal·lació de terrasses de bar a l'espai públic. En aquest sentit, i tenim constància d'una banda respecte, aspecte per nosaltres fonamental, i com ha esmentat la senyora Melgares, que el text de l'ordenança s'ha intentat consensuar amb el propi gremi d'hostaleria de Terrassa i que ens consta que fan una valoració en global positiva del text, que s'han recollit d'altra banda bona part de les esmenes suggeriments formulats pel nostre grup municipal, com ampliar de 4 a 6 mesos el període en què es podrà autoritzar la col·locació d'estufes de Terrassa, ampliar com a regla general de 24 a 72 hores l'antelació mínima en què s'haurà de notificar l'ordre de retirada dels elements d'una terrassa en determinades situacions, com obres al carrer, festes, concerts, etc. Respecte als horaris d'apertura i tancament, ampliar, a part de juny i setembre, els horaris previstos inicialment per juliol i agost, i també reduir la sanció prevista per les faltes lleus, per tant, han recollit pràcticament bona part de les esmenes que nosaltres presentàvem, i finalment la bona predisposició, i així s'ha de reconèixer per part, en aquest cas, de la regidora responsable, per tractar d'assolir un acord i un consens amb un text que, insistim, que del que volem destacar la seva importància, tot i que hi ha algun aspecte, senyora Melgares, que no compartim i que ja vam plantejar en comissió, però la nostra valoració és en global d'aquesta nova ordenança que considerem positiva i necessària en aquests moments i, per tant, votarem a favor de present dictamen. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rull. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. El nostre grup municipal hi votarà a favor, perquè considerem que aquesta ordenança ha estat ben treballada, ha estat ben gestionada i, per tant, és fruit d'un consens. És tot allò que nosaltres haguéssim volgut, evidentment que no, però és un mínim comú denominador que és interessant. En intervencions anteriors s'hi feia referència. Aquesta ordenança s'ha de situar en el context present després que s'hagi aprovat la llei, aquesta modificació de la llei que té com a objectiu combatre, diguem-ne, el consum de tabac en determinats establiments. Si aquesta mateixa ordenança l'haguéssim plantejat ara fa 2, 3, 4 anys, hagués estat igualment útil, perquè terrasses al carrer ens permet dinamitzar la ciutat, ens permet dinamitzar una part important de la ciutat, que és tot allò vinculat en l'àmbit de la restauració. Però carrers, avingudes concorregudes per vianants amb terrassa, doncs són molt més atractives i que fa que la ciutat sigui més amigable. Per tant, des d'aquesta perspectiva és interessant que hi hagi unes normes del joc clares i precises. Però aquesta ordenança, com es comentava, apareix en un moment que esdevé una autèntica clàusula, una autèntica sortida per a molts establiments que sense la possibilitat d'habilitar terrasses veuen fins i tot qüestionada la seva subsistència. Estem parlant de determinats bars o determinats restaurants, que amb la prohibició categòrica de fumar a tot tipus d'establiments o troben una sortida o és complicat que puguin sobreviure. I per tant té
aquesta altra dimensió. És la que nosaltres hem volgut subratllar i és la que ha prioritzat també el gremi en la seva interlocució amb l'Ajuntament, en la seva interlocució amb l'equip de govern. Fer una ordenança prou flexible com per permetre que el màxim nombre d'establiments puguin incorporar terrasses, sense que això evidentment pugui perjudicar la bona convivència en el conjunt de la ciutat, especialment en l'àmbit dels veïns, i sense que això pugui comportar elements d'inseguretat. Nosaltres vam insistir molt, i per això votem a favor de l'ordenança tal com ha quedat palesada, en allò que deia la regidora Lluïsa Malgares, no? Amb la possibilitat que en determinats casos es pugui ocupar una part de la via pública reservada per aparcaments, posant-hi una tarima i permetent que aquí s'hi puguin instal·lar també terrasses quan l'amplada de la vorera amb condicions de rigidesa no ho hagués permès. Estem innovant amb això? No, simplement estem incorporant a Terrassa allò que es fa a d'altres municipis. Vostè, senyora Melgares, en una de les reunions que vam fer, s'hi referia a Castellar del Vallès. Ja vaig tenir la possibilitat de fa relativament poc anar a Castellar del Vallès i efectivament allà, diguem-ne, és pràcticament la norma que aquestes terrasses no se situïn a la vorera quan no són prou amples, sinó que utilitzin aquest sistema de tarimes ocupant un parell o tres com a molt de places d'aparcament. Hi ha un sistema estandarditzat i per tant des d'un punt de vista d'impacte paisatgístic en el paisatge urbà no creiem que hi hagi cap incident, i també hi han incorporat elements de seguretat justament per evitar doncs, que les persones que estiguin utilitzant aquella terrassa doncs, no puguin quedar malmeses. Perquè, senyores i senyors regidors, les dades són molt alarmants. Les dades que ha donat el gremi a nivell local, però també les dades que s'han donat a nivell nacional i a nivell estatal de posar en risc el 20, el 30 o fins i tot algunes dades deien el 40% dels establiments. Nosaltres no ens n'hem sortit amb una petició que fèiem a l'equip de govern, que era, en aquest cas concret, prioritzar molt l'economia productiva, prioritzar molt la possibilitat de mantenir llocs de treball. I aquest era, si em permeten en termes jurídics, el valor suprem a protegir en aquest cas, d'acord amb la llei, d'acord amb la llei, però veure aviam si podíem donar el màxim de sortides possibles en aquests establiments. Què demanàvem, senyor alcalde? Demanàvem que es pogués fer un estudi exhaustiu de on tenim els bars, on tenim els restaurants a la ciutat de Terrassa i en quins carrers es podrien articular mecanismes que permetessin obrir aquestes terrasses, simplement per tenir una fotografia i per veure on es podria actuar a més intensitat. Evidentment hi ha determinats carrers que és impossible, és a dir, que no hi ha marge de maniobra per diverses raons, però en canvi sí que n'hi ha d'altres que ens permet trobar aquesta sortida. Per nosaltres aquesta ha de ser la prioritat bàsica i essencial. Aquí, senyor alcalde, amb aquesta qüestió l'Ajuntament ha de ser extraordinàriament empàtic amb aquest sector, que no ho està passant gens bé i que és fonamental per garantir doncs, que nosaltres tinguem uns carrers vius i que tinguem, diguem-ne, una ciutat il·luminada, una ciutat, diguem-ne, que batega fort, no? Per tant, avui tenim un instrument, donem seguretat jurídica, donem sortides en aquest nou context fruit de la llei antitabac. El que els demanem, i aquí vostès tindran la responsabilitat durant els tres propers mesos i el poble de Terrassa decidirà, els ciutadans de Terrassa, qui té la responsabilitat en els propers anys de poder-la desplegar de la manera més empàtica possible en un context de crisi econòmica. Això és el que ens demana un sector molt important a la nostra ciutat, el sector de la restauració, i això és el que nosaltres tenim l'obligació, permeti-me, senyor alcalde, democràtica, d'haver de fer. Per tant, aquest serà el vot dels regidors i les regidores de Convergència i Unió. Un vot favorable. Moltes gràcies, senyora Melgares. Sí, només per donar les gràcies per haver manifestat la seva conformitat i manifestar igualment el recolzament que des de l'Ajuntament, des de l'equip de govern, tenim pel sector,
pel sector de l'hostaleria que està patint la crisi i també pateix ara els efectes d'aquesta llei que prohibeix fumar en els establiments. I dic que precisament pel motiu d'aquesta sensibilitat l'estudi el farem, però els farem amb posterioritat, perquè ara el que teníem pressa és per tenir aquesta ordenança i el abans possible la gent pugui plantejar el seu projecte individual, nosaltres estudiar i facilitar al màxim l'autorització. De totes formes, el que sí m'agradaria dir és que aquesta ordenança no té un objectiu final. Ara comença un camí difícil perquè hi ha equilibris que s'han de fer entre la convivència i el negoci d'aquestes empreses, que no tinc dubte de que arribarem a acords i que estudiarem i estudiaran els serveis les seves peticions i així que puguem ajudar en la mesura que sigui possible. Gràcies. Moltes gràcies. Per tant, considerem aprovat per unanimitat aquesta aprovació inicial de l'ordenança reguladora de les autoritzacions de terrasses. Em sembla que és una molt bona senyal que s'hagi aprovat per unanimitat. És veritat que estem en un moment de dificultat econòmica molt important, de la qual estem tots plegats intentant sortir, i és veritat que hem de donar suport, el màxim suport, a tot aquest sector. En qualsevol cas, no hem d'oblidar mai que un dels, com no sé com ha dit, el bé suprem que hem de protegir és l'activitat econòmica, però també de manera coordinada amb la protecció de la salut dels ciutadans, perquè la lluita contra el tabac doncs, també és molt important que la puguem tirar endavant a través de la conscienciació de tothom. Bé, doncs moltes gràcies, queda aprovada per unanimitat. Passem a l'àrea de govern. El punt 7 és la declaració d'especial interès o utilitat municipal de diverses obres i, en conseqüència, concedir les corresponents bonificacions en l'impost sobre construccions, instal·lacions i obres. S'aprova? Gràcies. El 8 és la ratificació del decret número 1553 a 4 de febrer, pel qual es procedeix a la renovació dels 3 vocals al patronat de la Fundació Privada Sant Llàtzer un cop exhaurida la durada del càrrec dels mateixos. Es ratifica? No? Senyor Turmo? Votació? Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Gràcies. El punt 9 en l'apartat de propostes de resolució és l'aprovació del pla estratègic dels usos i la gestió del temps. Té la paraula la senyora Gil. Gràcies, senyor alcalde. El pla estratègic per als usos i la gestió del temps que avui presentem per a la seva aprovació és el resultat d'un llarg procés participatiu que ha comptat amb les aportacions d'un gran nombre de persones representatives, d'institucions, entitats i associacions empresarials, sindicals, socials, veïnals, de dones, juvenils, culturals de la ciutat, així com d'una representació important dels treballadors i treballadores i dels càrrecs electes de la Corporació Municipal. I aquí rau la importància d'aquest pla, que ha tingut per objectiu definir les línies claus per tal d'avançar cap a una ciutat que tingui en compte les necessitats del temps dels terrassencs i de les terrassenques per millorar la seva qualitat de vida. I és que entre la ciutadania, en les darreres dècades es manifesta una insatisfacció creixent davant de l'ús del temps i els ritmes de vida que ens imposen les nostres societats urbanes més desenvolupades. Avui dia, la complexitat de les nostres ciutats, la multiplicitat de formes de vida es manifesten mitjançant diversos ritmes temporals. Per això, el gran ventall de demandes en relació a l'ús del temps quotidià. Demandes que, evidentment, estan condicionades per l'edat, el gènere, la renda, la nacionalitat, la formació, entre d'altres, de les persones que les plantegen. D'aquí que actualment es qüestioni l'actual model temporal que regula les nostres societats occidentals. Un model que té com a centre el temps de treball laboral, al voltant del qual s'organitzen la resta dels temps, el temps de cura, el temps de la mobilitat, el temps familiar, el temps de la formació, el temps de la participació social, el temps lliure, i que sovint resten invisibilitzats i, per tant, són escassament reconeguts i valorats. Un model que, d'altra banda, genera desequilibris i desigualtats, sent les de gènere les més evidents, com ho expressa la doble jornada de les dones i la sobrecàrrega de responsabilitats tant en l'àmbit familiar com en el domèstic.
Avançar, doncs, cap a un nou model temporal comporta donar resposta a les noves demandes de la ciutadania i resoldre les tensions provocades per l'actual desajust entre els diferents temps de vida de les persones. Així, les polítiques del temps són una oportunitat per resoldre els actuals desequilibris i millorar la qualitat de vida de les persones i, per tant, generar un major benestar personal i social. I en aquest sentit, els municipis, per la seva proximitat a la ciutadania, esdevenen els espais més adients per gestionar aquestes polítiques i oferir respostes més adaptades a la diversitat dels conflictes i els nous reptes relacionats als usos i la gestió dels temps en el dia a dia. Amb aquest objectiu, l'Ajuntament de Terrassa posem en marxa el programa Usos del Temps, del qual plantegem la necessitat d'elaborar un instrument que defineixi l'estratègia de coordinació de les polítiques del temps a la ciutat, que és el Pla Estratègic per als Usos i la Gestió del Temps que avui presentem. El pla té com a objectius específics respondre a les noves demandes dels terrassencs i les terrassenques, tot impulsant l'adequació del temps que gestionen els principals agents de la ciutat, començant pel propi Ajuntament. El pla s'estructura en quatre eixos que ja s'han definit a partir de les aportacions sorgides al llarg del procés participatiu que ja hem esmentat amb anterioritat. Un primer eix, que hem anomenat més disponibilitat de temps, respon a una demanda recurrent de la ciutadania i que comporta l'ordenació de la gestió administrativa, comercial i laboral, la necessitat de nous horaris d'atenció al públic, la nova organització del treball productiu i la potenciació de les noves tecnologies. Un segon eix, l'espai públic, urbà i mobilitat, planteja un planejament urbà que tingui en compte una organització de l'espai en funció de la diversitat de les persones, els seus ritmes i les seves vivències. El tercer eix, corresponsabilitat en el temps de treball productiu-reproductiu, expressa la necessitat d'un nou model social que avanci en la corresponsabilitat entre homes i dones. I un quart i últim eix, sensibilització, participació i comunicació, amb l'objectiu de millorar la participació, la informació i la comunicació amb la ciutadania i així avançar cap a una nova organització dels usos del temps a la nostra ciutat. Aquests eixos s'han definit en 10 grans objectius, desenvolupats en 99 mesures d'actuació que responen a una implementació transversal i integral del pla. El pla s'impulsarà des del programa Usos del Temps i es coordinarà i avaluarà des de la Comissió de Seguiment del Pla Estratègic. Vull acabar, com no podia ser d'una altra manera, donant les gràcies molt especialment a la Fundació Mare Aurèlia Capmany per la seva col·laboració en la realització d'aquest pla, a totes les persones de les diferents institucions, entitats, associacions i de la corporació per la seva implicació i activa a través de les seves reflexions i propostes, així com als grups municipals per les seves aportacions i que han possibilitat aquest pla, fent una vegada més que la ciutat de Terrassa esdevingui pionera al ser la primera ciutat en haver elaborat un pla estratègic per als usos i la gestió del temps. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Paraules, senyor Turmo. Gràcies, senyor alcalde. Jo sí que enllaçaria amb la part final de la intervenció de la senyora Gil, en el sentit de que Terrassa, en aquest cas, després comprovarem amb altres qüestions que no, sí que es situa al capdavant i és pionera. I penso que en aquest sentit s'ha de destacar positivament la proposta, el pla estratègic que avui es sotmet a consideració d'aquest ple. Tot i així, una primera reflexió ja devem fer en relació al pla estratègic de participació ciutadana i expressar que des del nostre punt de vista no compartim la tramitació formal de que es presenti com una proposta de resolució un pla d'aquestes característiques. Tot i així, és cert que per part de la regidoria s'ha possibilitat el màxim de diàleg possible per debatre les esmenes i consideracions que en aquest cas hem fet des del nostre grup i que per tant en aquell àmbit que seria la comissió informativa on es podia discutir d'una manera més extensa el contingut d'un pla, doncs ha quedat substituït per aquesta, entenem, molt bona predisposició de la regidora. En relació al pla,
i de manera concreta respecte als quatre eixos que es plantegen i les mesures o actuacions que es contemplen respecte a cada eix s'han explicat de manera formalitzada i detallada. Compartim en termes generals, fins i tot abans de que s'acceptessin les nostres esmenes, les finalitats i objectius que es pretenen assolir amb aquest pla. És un pla, i això sí que volem dir, ambiciós i transversal, que nosaltres el veiem més com un punt de partida, com un punt d'inici. Compartim les necessitats de promoure una millora en els usos i la gestió del temps en totes les vessants possibles, per possibilitar, amb uns ritmes de vida, i n'ha fet referència de la regidora, certament complexes a l'actualitat, i procurant i fomentant que es pugui compatibilitzar i harmonitzar les diferents activitats de tota persona, els diferents temps, podríem parlar, que dediquem a totes aquelles activitats de la nostra vida. El temps del treball, el temps de la formació, el temps familiar, el temps personal, el temps de la cura, el temps lliure, etc. I no és una tasca fàcil. La gestió del temps, precisament, entenem que és una qüestió molt complexa, però sí necessària. I per això insistim en que es tracta d'un pla ambiciós, però és bo ser ambiciós. I per això la reflexió que feia inicialment, que entenem que és un punt de partida on tindran el nostre compromís en funció de quina sigui l'escenari a partir de que es produeixin les properes eleccions municipals, doncs el nostre compromís de desenvolupar aquest pla. En definitiva, es tracta de millorar la qualitat de vida de les persones, de millorar la qualitat de vida dels terrassencs i de les terrassenques. I, per tant, en aquest sentit, és una iniciativa que nosaltres recolzarem i, en el seu cas, si ens correspon, desenvoluparem. Volia destacar així mateix la voluntat oberta i dialogant per part de la regidora senyora Fabiola Gil per intentar assolir un acord que penso que al final ha estat possible entre tots els grups i que aquest pla es pugui aprovar en consens de tots els grups. Bona part de les esmenes que hem presentat des del grup municipal del Partit Popular, 33 esmenes, han estat recollides. Ha estat una tasca de debat, diria que intensa però cordial, i penso que ha hagut una absoluta predisposició per la seva acceptació. En aquest sentit, la nostra valoració encara, doncs, més positiva. Sí que una precisió en relació al dictamen, i com a última esmena, i després sí que li demanaria un aclariment, o el faig jo, respecte a dos aspectes del pla, el faig jo mateix, l'aclariment. D'acord. En relació al dictamen, quan es parla d'intervenir, demanaríem que substituís el verb intervenir per treballar, que pensem que en aquest sentit és més adequat i també nosaltres compartim més que es parli de treballar i de promoure. I en relació al pla estratègic, unes de les esmenes que nosaltres havíem presentat i que havien estat recollides però que potser no han quedat plasmades en el text tal com estaven plantejades, hi ha un moment en què es parla del temps com un dret fonamental, que entenem que el que vol dir que és el que comentàvem abans aquest matí, no? que és un dret important, però sí que fèiem la precisió des d'un punt de vista tècnic o jurídic que com a dret fonamental no està recollit i que es parli per tant només de dret, i que quan es parla de normativa d'aplicació i es fa referència a l'àmbit autonòmic hauria de parlar-se de manera, o sigui, en relació a l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, fer referència única i exclusivament a Estatut d'Autonomia de Catalunya i no a la llei orgànica fruit de la qual es va aprovar, perquè saben que després van haver-hi recursos i va quedar afectat en una de les seves parts. Per tant, entenem que l'adequat tècnicament seria dir Estatut d'Autonomia de Catalunya com a norma i parlar de dret i no de dret fonamental, no per treure d'importància, sinó perquè com a dret fonamental no està recollit a la Constitució. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Salvador. Gràcies, senyor alcalde. L'interès pel temps i el seu ús sorgeix lligat a l'estudi de la realitat social. En una societat democràtica, els recursos s'han de repartir entre la ciutadania de manera equitativa i s'han d'oferir serveis per respondre a les demandes i necessitats de la població. La manca de temps és la característica principal dels nostres dies. Tanmateix, el seu bon ús contribueix al benestar de les persones i al desenvolupament econòmic i social. S'han de cercar, doncs, noves fórmules per distribuir-lo i aquestes s'han de basar en els principis democràtics i d'igualtat. Com ja s'ha manifestat el pla que avui debatem, el temps és un dret democràtic de tota la ciutadania, però no tothom en pot gaudir en igualtat de condicions. Així, cal tenir en compte els obstacles que dificulten l'exercici d'aquest dret i aplicar les mesures adients per assolir un equilibri a les necessitats de totes les persones, per poder-ne analitzar els beneficis que ens aporta una reorganització del temps, tenint en compte l'interès comú i el treball en xarxa. Per altra banda, creiem que l'Ajuntament ha de ser una entitat exemplar a l'hora d'aplicar aquestes línies d'actuació
incidint per una banda a millorar la situació del personal i al mateix temps cobrint eficaçment les demandes dels usuaris als diferents nivells. Esperem que el pla comenci a desenvolupar-se aviat i que també ben aviat puguem apreciar canvis significatius en la millora dels usos del temps a la nostra ciutat. Sabem que no serà una tasca fàcil ni immediata, però s'ha de poder aconseguir amb una implementació rigorosa del pla i amb voluntat ciutadana. Dir-los també que des del nostre grup vam presentar una desena d'esmenes que en la seva majoria han estat transaccionades o aprovades i volem agrair també la predisposició que hem trobat amb la regidoria per parlar d'aquests temes i arribar a acords, ja que aquest és un tema on és imprescindible que puguem trobar junts punts en comú per iniciar aquests canvis tan importants. Per tant, els anunciem el nostre vot favorable. Gràcies. Carai, sí que va bé aquest ple. Senyora Gil. Bé, jo tornar a reiterar l'agraïment també. Crec que hi ha hagut sintonia i hem dedicat temps doncs, per treballar per millorar el temps de totes les persones d'aquesta ciutat, també inclòs el nostre temps, que al llarg dels debats també ha estat un element important de reflexió, no? I com també, com ara es deia, no? Com des de l'administració també és important donar exemple en com gestionem aquest recurs tan escàs, no? I sobretot per a algunes persones. Jo simplement recollir el que aportava el senyor Gabriel Turmo, que de fet no vam arribar a l'acord ahir al vespre, però per un problema finalment no es va introduir de la manera que havíem acordat de forma definitiva en el document, però que totalment d'acord amb el que plantejava i per tant jo crec que quedarà recollida l'aportació que nosaltres evidentment acceptem i per tant treurem, bueno, canviarem la paraula fonamental per bàsic, parlarem no d'intervenir sinó de treballar o de promoure i per últim farem esment de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya tal com se'ns demanava. Per tant, doncs, moltes gràcies i crec que és un motiu de satisfacció avui poder aprovar aquest pla. Gràcies a totes les persones i a totes les aportacions que hi ha hagut. Si no hi ha cap més paraula, senyor Turmo, puntualització. Sí, una molt breu, perquè com veia que expressava la seva satisfacció de l'UE que anava al ple, sí que voldria dir que amb la bona voluntat i predisposició oberta i dialogant de la senyora Gil, doncs segurament si s'apliqués per part d'altres regidors doncs seria possible a vegades doncs, que el ple igual s'acabés aprovant tots els dictàmens per unanimitat. Senyor Turmo, ara ho has espatllat. Sí. Potser és la introducció dels propers punts, aquesta. Bé, per tant s'aprova per unanimitat, entenc. El punt número 10 és la proposta de resolució presentada per grup municipal de Convergència i Unió sobre l'actualització del pla municipal de senyalització d'orientació. Senyor Rull. Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. La senyalització d'un entorn urbà és una necessitat social i econòmica i té molta més transcendència des d'un punt de vista de l'impacte en la riquesa d'un municipi, d'un poble, del que aparentment pugui semblar. No? Atesos els beneficis doncs, que reporta, cal tenir-ne una cura especial i dedicar-hi els temps i els esforços que calen. La Generalitat en el seu moment va fer un manual de senyalització urbana d'orientació que explica que una bona senyalització urbana d'orientació, aquella que ens explica on són els indrets d'interès, siguin d'equipament ciutadans, siguin d'avingudes, siguin de connexió amb d'altres carreteres de la xarxa general, doncs aquest manual ens diu com han de ser, quines característiques han de tenir. Ha de ser intel·ligible, ha de ser clara, ha de ser identificable, contínua, uniforme i sostenible. I nosaltres afirmem amb tota rotunditat que alguna o moltes d'aquestes característiques són absents en l'actual sistema de senyalització d'orientació de Terrassa. Terrassa, i això ens ho diuen la gent que ens visita, esdevé un autèntic laberint incomprensible per la gent que ens visita, però molt sovint per gent que viu a la ciutat mateix. Tenim un municipi amb una xarxa viària que és complicada i que necessita un reforç afegit d'aquesta senyalització. Permetin-me que citem per nosaltres algun
dels dèficits més rellevants a l'actual senyalització de Terrassa. El primer, és una senyalització a data d'avui obsoleta, que no s'ha adaptat a les modificacions i eventualment a les restriccions de trànsit de la xarxa viària local. Fa la sensació que la Rambla no s'ha tallat. Un exemple concret, si vostès entren a Terrassa i volen anar, entren pel Don Càndido, i volen anar al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica, que és un equipament important de la ciutat, és impossible accedir-hi si es vol seguir l'actual senyalització, simplement perquè ignora que la Rambla està tallada. És obsoleta, doncs, no s'ha adaptat, diguem-ne, al canvi d'orientació, a les restriccions que s'han produït a la nostra ciutat. És incapaç de senyalar nous itineraris recomanats que ajudin a descongestionar una part de la nostra xarxa que està molt, molt densificada. Esdevé estrident l'absència de referències a elements emblemàtics del nostre patrimoni. La Seu d'Ègara no està senyalitzada. És a dir, entrant per qualsevol dels accessos de Terrassa, sigui el de l'Avinguda de l'Avinguda del Vallès, sigui el centre, sigui l'accés nord, no hi ha cap referència a la Seu d'Ègara. I l'única referència que hi ha és al passeig 22 de juliol, no com a Seu d'Ègara, sinó com a Esglésies de Sant Pere. O si nosaltres volem accedir al recinte firal, no hi ha cap referència per poder accedir al recinte firal, que teòricament hauria de ser un dels pulmons a l'activitat econòmica de la ciutat. Quan hi ha una activitat important al recinte firal, per exemple, el sopar de la nit de l'empresari de la Secot, ha de ser la mateixa Secot la que indica com accedir-hi. I en darrera instància és críptica. O sigui, tota la referència al sistema de rondes de Terrassa s'ha de ser molt imaginatiu per arribar a entendre que aquells puntets vermells dins una estructura verda vol dir l'orientació nord, sud, est, oest de la ciutat de Terrassa. Has de ser un autèntic expert per acabar-te imaginant que allò, diguem-ne, dibuixa una ciutat que més o menys és rodona. I per això nosaltres el que demanem és que s'ha d'actualitzar aquest pla municipal de senyalització d'orientació i s'han de seguir els passos que ens diu aquest manual. Primer, jerarquitzar els pols. Després, definició i selecció dels itineraris. Després, anàlisi dels itineraris i que han de senyalitzar i dels textos resultants. Incorporació als textos exteriors necessaris, selecció d'aquests textos i elaboració de la proposta definitiva. Com que sabem que aquesta elaboració és complexa, és complicada, nosaltres el que demanem és que decidim quins són aquells pols que han de ser, sens dubte, incorporats. O sigui, la gent ha de poder arribar, com sigui, al Museu de la Ciència i la Tècnica. Han d'arribar a l'espai firal. Han d'arribar al cementiri, malauradament. Intentin accedir al cementiri de Terrassa venint des de Sabadell per la carretera nacional 150. No hi ha cementiri, miri que és ben bé a l'accés de la ciutat. No hi ha cap mena de senyalització venint des de Sabadell, que vol dir venint des de l'autopista. Senyor Rull. El mateix recinte firal, i per tant nosaltres el que demanem és que hi hagi un canvi radical d'actitud. I acabo amb una darrera reflexió. Una ciutat ben senyalitzada fa capital. Tu t'adones que estàs en una autèntica capital quan veus que hi ha, diguem-ne, una senyalització potent, comprensible, molt rellevant, molt destacada. I des d'aquesta perspectiva, escoltin, amb moltes altres coses, Terrassa n'és de capital. Però amb això, amb el tema de la senyalització, hi ha una mancança que és estrident i que ens afableix en aquesta voluntat de ser una autèntica capital, no només del Vallès, sinó del conjunt d'aquesta segona corona metropolitana. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Sánchez. Sí. Gràcies, senyor alcalde. En primer lugar, decir, y muy concretamente, que la señalización de orientación en nuestra ciudad es manifiestamente mejorable, tal y como ha expuesto aquí el señor Ruiz, ¿no? También, como él hacía referencia, es muy complicado llegar a ciertos puntos, como por ejemplo lo que es el corazón de la ciudad, que es donde estamos, el Ayuntamiento de Terrassa. La gente a veces hace, más que laberintos, hace pues una especie de gincamas y al final parece que tienen el premio cuando encuentran el ayuntamiento, ¿no? Ya tampoco vamos a hablar de nuevos tramos, como es el caso del nuevo cuarto cinturón, que a pesar de las mejoras que se han aprobado en este pleno,
hay mucha gente de nuestra, muchos ciudadanos de nuestra ciudad, en que se pierden, incluso alguno, yo mismo, no me cuesta reconocerlo, que me ha sido muy complicado en algunas ocasiones, a pesar de esta mejora en la señalización de orientación, pues no perderme, ¿no? O tener las cosas claras, ¿no? Este punto lo tenemos en el debe y no en el haber de nuestra ciudad, desgraciadamente. También queremos reconocer una cosa, en cuanto a la orientación nos estamos refiriendo de circulación de vehículos en este caso, que puntualmente ha habido algunas mejoras, y esto también hay que reconocérselo al equipo de gobierno, como si no recuerdo mal, cuando se cortó la calle Paro Llarado debido a las obras de la Rambla, en que unas personas contratadas por el ayuntamiento se pusieron a dar unos dípticos informativos para señalizar cuál era las mejores calles para una correcta circulación y para que no tuvieran el menor mínimo problema de cara a la circulación, ¿no? Hombre, lo que sí es que es verdad que esto se ha hecho muy muy puntualmente y se ha hecho tarde, ¿eh? Sabadell fue pionera en este sentido, ¿no? También quiero recordar que se iniciaron unos trabajos desde el área de turismo respecto a la señalización turística de nuestra ciudad, y ahora no recuerdo si fue a inicios del mandato o a finales del anterior. A veces andamos entre caballos de uno y otro mandato, que estaba bien, era muy interesante. Nos lo presentaron a la Comisión de Informativa de Innovación, pero estos trabajos no se han plasmado en una mejoría, ¿no? Entonces, hombre, nosotros vamos a votar a favor de esta propuesta de resolución, la elaboración de este plan estratégico, aunque la verdad no compartimos el 100% del panorama, ¿no? casi apocalíptico que nos está exponiendo el grupo de Convergencia Junior en esta propuesta, ¿no? Sí que compartimos, ya para finalizar, que, hombre, una mejora en la señalización de orientación, entre otras muchas, tal y como también hemos venido pidiendo desde el Partido Popular, como es la señalización vertical y horizontal, entre otras, que es fundamental, es primordial, sobre todo para una ciudad que quiere ser la tercera ciudad de Cataluña. Gracias. Muchas gracias, señora Melgares. Moltes gràcies, senyor alcalde. Manifestar el meu agraïment al to i a les paraules del senyor Sánchez del Partit Popular, perquè trobo que està encertat. Nosaltres sabem que no fem o que no tenim tota la senyalització al 100% bé, però tampoc cal posar aquests qualificatius que posa el senyor Rull a la nostra ciutat, perquè no, ella mateixa no s'ho mereix. El senyor Rull a vegades no deu visitar molt la ciutat, però que sàpiga que la seva dègara està ja senyalitzada en aquells projectes que s'han fet de nou, com per exemple la plaça Països Catalans. Si va allà, veurà el cartell i veurà que els nous projectes ja s'estan fent segons aquest manual de la Generalitat que li haig de dir que no és obligatori, però que sí que és recomanable i que és positiva la seva aplicació. Senyor Rull, jo li havia trucat per demanar-li que retirés aquesta proposta de resolució, perquè no puc aprovar la proposta de resolució per fer un pla que ja està fet, un pla que s'ha finalitzat fa dies, un pla que fa mesos que estem treballant, un pla que ha sigut molt difícil d'elaborar perquè s'han d'incorporar moltes dades de la ciutat, perquè els itineraris de la nostra ciutat, nosaltres volem que els nostres ciutadans i la gent que ve de fora estigui ben orientada i pugui arribar als pols i que pugui arribar als equipaments esportius, a l'Ajuntament, a la seu de Gara i a tot arreu, i per això hem de tenir una bona senyalització. I per això vam fer un pla que és complicat perquè s'ha de treballar cartogràficament. És un pla que inclús té una eina informàtica que ens ajuda a l'hora de tallar algun carrer, ens avisa quins carrers anteriors i des de l'entrada de la ciutat s'han de senyalitzar per tal de que la gent no acabi en aquell carrer que tindria problemes. És a dir, que aquest pla assisteix amb l'objectiu d'actualitzar els recorreguts d'orientació i acompanyar els conductors a les determinades polaritats. Per què el vam fer i per què vam tenir aquesta iniciativa de fer-lo? Pues que, evidentment, la nostra xarxa viària ha canviat molt, ha canviat per la B40, ha canviat per el tema de la circulació tal com ha quedat a la Rambla, és a dir, que hi ha restringit el trànsit
als segons quins veïns vehicles particulars, i tot això ens fa necessari igualment revisar els missatges que es donen, canviar els noms, perquè recordo que la Seu d'Ègara està on estaven les esglésies de Sant Pere i és això el que s'ha de canviar, i detectar anomalies. I també els hi haig de recordar que, si vostès recorden, en la comissió d'obres vam presentar un projecte perquè nosaltres el que hem de fer és prioritzar. Nosaltres no podem, el context econòmic no permet canviar la senyalització al 100%, però sí que tenim algunes prioritats, i les prioritats són aquelles també que vam aprovar amb un pla de 42.000 euros que... Ramel Garés. Sí. Bueno, ja per acabar, dir que havia de senyalitzar la B40, la Seu de Gara, el tema de la Rambla, millorar-lo, i altres senyalitzacions que són prioritàries a la nostra ciutat. I mica en mica, segons vagi el context econòmic, doncs anirem reforçant i millorant aquesta senyalització de la nostra ciutat. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rull. Sí, gràcies, senyor alcalde. Primera notícia, la que hem tingut d'aquest pla, quan vostè ens ha trucat. També és una curiositat que en el moment que hi ha un grup municipal que presenta una proposta d'aquestes característiques, apareix el pla del qual nosaltres no en tenim cap mena de coneixement, perquè no ens n'han informat enlloc. A cap comissió informativa no s'ha posat aquest tema sobre la taula. Per tant, fa la sensació que, diguem-ne, que això deu ser tan críptic com la mateixa senyalització a la ciutat de Terrassa, però en tot cas li agraïm a la senyora Magares que ens ho hagi explicat. Nosaltres el volem veure, aquest pla. No podem retirar aquesta proposta de resolució sense tenir clar què és el que pretenen fer i com ho pretenen fer. I vostè em parla de context econòmic. Miri, escolti, l'Ajuntament de Sabadell, i em sap greu esmentar l'Ajuntament de Sabadell, han estat capaços d'aprovar i implementar un nou pla de senyalització global pel conjunt de la capital veïna. I per tant, diguem-ne, com pot ser que allà sigui una prioritat i aquí vostè ja em diu no, desenganyis, que aquesta revisió integral del pla municipal això no ho podrem fer, que prioritzarem alguna cosa però no sabem exactament quina. Senyor secretari, em fa l'efecte que hi ha un precepte del reglament orgànic municipal que permet deixar algun tema sobre la taula. A nosaltres no voldríem retirar aquesta proposta de resolució sense haver vist i sense conèixer de primera mà exactament de què estan parlant. I per tant, el que proposaríem és deixar aquest tema sobre la taula, que vostès ens expliquin en detall què és el que volen fer. El que ens agradaria és nosaltres poder-hi opinar i poder-hi participar d'alguna manera. Ens sembla que aquesta és una forma correcta i adequada d'afrontar aquelles qüestions que fan referència a l'interès públic, i si vostès, doncs, la informació que ens donen és la que vostè ha esmentat i per tant és adequada, solvent, en el proper ple nosaltres ho retiraríem, i si veiem que és insuficient o inadequada ho mantindríem per votació en el proper ple ordinari del mes de març. Gràcies, senyor alcalde. Gràcies, senyor Sánchez. Sí, gracias, señor alcalde. Muy brevemente, dos cuestiones. Se acaba de aprobar la ordenanza de terrazas. Nosotros presentamos una propuesta para su agilización y su flexibilización en el mes de octubre y hasta enero no ha estado. Está en primer lugar. Lo digo porque usted nos comenta que ya está hecho el plan que se pide en esta propuesta de resolución. Lo que yo sí que le pediría que, como miembro de la Comisión de Obras que se creó a iniciativa del Grupo Municipal del Partido Popular, si fuera posible que mañana viernes nos hiciera llegar a nuestro Grupo Municipal del Partido Popular y supongo que también a Convergencia y Unión dicho plan. Con esto nos quedaríamos más que satisfechos. Gracias. Gracias, señora Melgares. Gracias, señor alcalde. Bueno, yo me ofereixo a hacer una sesión específica ya que veig que... Bueno, que vostès tenen molt interès en saber el contingut tècnic d'aquest pla, i evidentment avui, vull dir, que li presentem. Era un pla que no el podia portar al ple perquè s'ha de veure en un ordinador, en el seu programa cartogràfic, i jo els hi presentaré. Jo el que li haig de dir al Partit Popular, que li faré arribar, i a més m'ofereixo a fer una sessió específica. Nosaltres estàvem treballant, no hem fet un pla nou, hem fet la revisió al 100% del pla antic de l'any 98, que vostès coneixen, hem fet la revisió. I el que li haig de dir al senyor
Rull, és que, aviam, vostè que fa 60 preguntes que m'han entrat fa 4 dies, si en comptes de dir-m'ho per la premsa m'ho podia haver preguntat específicament. Vull dir, sí que és veritat que nosaltres, per nosaltres era una eina interna, nosaltres o vam esmenar aquest pla revisat quan vam presentar aquell projecte que deia que fèiem revisió i de les prioritzacions, que li dic exactament quines són, la senyalització, es repararà la senyalització que estigui en mal estat, millorar la senyalització, l'accés de la B40 per la part nord de la ciutat, i sobretot des de la part Béjar, perquè la part nord de la ciutat sàpiga, coneixi i utilitzi molt més la B40, substituir el nom de les Iglesias de Sant Pere per la Seu de Gara i incorporar els recorreguts i accedir als nous, al nou sector, per exemple, de Valparadís a la Devesa, i sobretot corregir aquelles coses que pues ara puguin provocar algun problema als conductors. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Rull. Sí, entre el que ens ha dit al principi i el que sembla que ens explica ara, potser hi ha un cert decalatge. Recordi que aquesta proposta de resolució no demana fer pedaços, només. El que demana és una actualització d'aquest pla de senyalització. I això o hi és o no hi és. O existeix o no existeix, i per tant això és el que nosaltres volem veure. Però també permetin-me parlar de manera de governar. Sí, nosaltres vam entrar aquesta proposta de resolució l'11 de febrer. Avui som a 24 de febrer. La vam entrar a registre de l'Ajuntament i a vostès els va arribar. Escolti, una actuació ràpida i diligent per part seva hagués estat, escolta'm, la mateixa trucada que m'ha fet avui aquest dematí l'hauria d'haver fet des del primer moment, hauria d'haver explicat-nos això a la comissió informativa. Això és el que fa un govern que té les coses clares, que sap com ha de gestionar, diguem-ne, el dia a dia de la ciutat, i no s'espera el mateix dia a dir, escolta, tenim el pla, però sap què, no li ensenyaré, retiri-ho perquè se n'ha de refiar de nosaltres. Doncs, escolti, les coses no funcionen així. Per tant, també fem un toc d'atenció a la manera d'entendre els consensos i a la manera de governar. Aquesta no és manera de fer les coses. Intuïm després del que ha dit vostè, que aquest pla, més o menys, no acaba d'existir, que el que hi pot haver són mesures concretes, però el que necessitaríem saber és calendari concret, recursos concrets, quan entrarà en funcionament, etcètera, etcètera. Tanmateix, ja ha anunciat, senyor alcalde, ho deixem sobre la taula i, per tant, el que demanaríem és que en el proper ple ja automàticament hi hagués aquest mateix epígraf per poder-lo, doncs, o mantenir, o eventualment, i ens agradaria que fos així, eventualment retirar. Gràcies, senyor alcalde. Moltes gràcies. Per tant, aquesta proposta queda sobre la taula amb el compromís, doncs, de presentar aquesta reforma en profunditat del pla de senyalització existent. La proposta número 11 és la presentada pel grup municipal del Partit Popular de Catalunya demanant la revisió de la regulació municipal de la zona blava al barri de Can Anglada. Senyor Turmó. Gràcies, senyor alcalde. El que pretenem amb la proposta de resolució que hem presentat és que es revisi la regulació municipal actual de la zona blava al barri de Can Anglada. Amb quin objectiu? Determinar la seva viabilitat i funcionalitat. O dit d'altra manera, per valorar si aquesta zona blava està assolint la seva finalitat com a zona d'estacionament amb horari limitat. És a dir, garantir, davant l'existència d'un dèficit de places d'estacionament en superfície, la rotació de l'estacionament en superfície en determinades franges horàries. I un cop dut a terme aquesta revisió, en quant a la seva viabilitat i funcionalitat, valorar quines actuacions cal o es poden dur a terme al respecte. Modificar l'estructura tarifària respecte a la duració i el cost del minut, adaptar els trams horaris en funció de les franges horàries de màxima ocupació o decidir, en el seu cas, la no conveniència del seu manteniment d'aquesta zona blava. Vagi per endavant que nosaltres entenem que si en determinades franges horàries les places d'estacionament en zona blava en un determinat carrer es troben buides, vol dir que aquesta zona blava està mal plantejada. No vol dir que no sigui necessària, però sí mal plantejada. Ja fa molt temps que venim dient que des de l'equip de govern es té una concepció molt conservadora de la zona blava en quant a les variables i possibilitats que té la seva regulació, perquè són àmplies i diverses. Però cal la voluntat i una concepció, i els he dit en altres ocasions,
progressista que l'equip de govern no té en aquests moments. Respecte a la zona blava de Can Anglada, i amb les dades que disposem, d'un total de 143.355 hores ofertades, en què és possible l'estacionament, el total d'hores comprades pels usuaris és de 64.340. Això suposa que el percentatge total pagat per vehicle i dia és d'un 44,88%. No s'arriba ni a la meitat. Per tant, l'única conclusió possible, que és a la que arribem nosaltres, és que aquesta zona blava, com d'altres de la ciutat, no està funcionant. Una zona blava, i no ho hem d'oblidar, que està qualificada com a zona 3, igual que la zona del Mercat del Triomf, quan es tracta de zones molt diferenciades que requeririen, i així ho entenem nosaltres, d'una regulació també diferenciada. I és per aquests motius que, d'una manera constructiva, plantegem la necessitat de la seva revisió i posem novament sobre la taula, i això sí, és amb tota la intencionalitat, i com ho va fer en el ple de desembre el grup municipal de Convergència i Unió presentant una proposta de resolució relativa a la zona blava del Palau de Justícia, la necessitat de revisar l'actual regulació i ordenació de la zona blava a Terrassa. Però com també ens consta, llevat que hi hagi un canvi de criteri en el ple d'avui, la manca de voluntat de l'equip de govern per revisar l'actual regulació de la zona blava a Terrassa, el que pretenem és almenys una revisió individualitzada de cada sector. I en el dia d'avui posem sobre la taula la necessària revisió, en aquest cas, de la zona blava al barri de Can Anglada, amb la confiança que en donin suport a tots els grups i en atenció a unes dades que entenem que il·lustren que aquesta zona blava no funciona i que com a mínim és convenient revisar-la. Gràcies. Moltes gràcies. Paraules, senyora Salvador. Gràcies, senyor alcalde. A veure, el nostre grup votarà afirmativament aquesta moció perquè creiem que és necessària una revisió de les polítiques de mobilitat que s'han aplicat al barri i que no han resultat gaire exitoses. En concret, avui parlem de la zona blava i a la mateixa moció s'especifica que està infrautilitzada, però també cal recordar que, per exemple, allà a prop tenim el pàrquing de l'Avinguda Barcelona, que tampoc és que tingui un nivell d'ocupació que sigui del 100%. Una cosa que hauria de semblar una contradicció, doncs en realitat hi ha oferta de places i tampoc no s'acaben de cobrir quan al barri hi ha demanda de més llocs per aparcar. Els demanem que siguin valents i responsables a l'hora de tractar aquest tema, tant si es tracta de revisar aquesta zona blava com d'arribar a la conclusió de que no s'ha de mantenir, perquè la finalitat és aconseguir l'actuació més eficaç. Per últim, i no menys important, creiem que és necessari que s'assoleixi una alternativa consensuada que s'informi a totes les persones afectades, perquè això ens portarà a evitar friccions que s'han produït i que es van produir amb la seva implantació. Recordem doncs, que es van produir certes situacions complicades, entre elles actes incívics que no tenen cap tipus de justificació i que a sobre ens van costar uns diners a tots nosaltres. I per tant es tractaria d'assolir doncs, acords i consensos que satisfessin a tots els col·lectius, siguin els veïns a nivell particular, com a entitats, com els comerços que demanaven aquesta mesura. Gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, avui és el dia de la marmota una altra vegada perquè parlem d'aparcaments de zona blava i aquí es vol fer una barreja de conceptes i no té res a veure. Nosaltres estem molt preocupats, l'equip de govern, per els problemes que puguin tenir en els barris els nostres ciutadans per aparcar. I per això ja fa uns mesos que l'alcalde va anunciar que s'habilitarien noves places d'aparcament, buscaríem espais perquè puguin aparcar gratuïtament els residents als barris on hi ha problemes d'aparcament. Això s'està fent, ja tenim 400 nous aparcaments gratuïts en els barris i tenim previstes properament els pròxims mesos arribar als 700, possiblement als 1.000. Aquesta és la nostra inquietud i la nostra preocupació per als nostres ciutadans. Però la zona blava no té res a veure amb aquest concepte. La zona blava és aparcar en curta durada. La zona blava és per ajudar al comerç, que segons vostès en anteriors intervencions estan molt, molt preocupats per la seva situació. Bueno, doncs aquest equip de govern ha tingut reunions amb tots els eixos comercials on hi ha
una concentració de comerços important i la petició de tots són que necessiten aparcament de curta durada en les seves, en els seus carrers de davant de l'eix comercial. Aquesta és la petició. Nosaltres intentem que per implementar alguna zona blava hagi un acord entre residents i comerciants. Els residents, una vegada implementada aquesta zona, al cap d'uns mesos veuen la facilitat que tenen d'aparcar al migdia, a la nit. L'objectiu de la zona blava no és un objectiu econòmic, senyor Turmo, té més objectius. És una forma d'ordenar l'aparcament, és una forma de no tenir cotxes abandonats i és una forma de procurar de que el que va comprar tingui un lloc de curta durada, ho torno a repetir, per aparcar. I aquests objectius a la zona blava de Can Anglada són els que s'han donat i tenen una valoració positiva per part dels comerciants i dels veïns. Sí que és veritat que hi ha una associació, senyora Eva, pues que no està d'acord, però aquestes queixes no tenen tant que veure la zona blava sinó amb una queixa general. La zona blava de Can Anglada funciona, els comerciants la demanen, la necessiten i un barri sense comerç és un barri que no funciona, és un barri que probablement no tindrà un comerç de proximitat i la zona blava és necessària pels comerciants perquè una persona que ha de comprar un pastís, per un exemple, i va a una pastisseria, si no té un aparcament a prop, probablement no anirà a comprar. El tema de l'ocupació, un 44,88, no té res d'estrany quan l'índex mitjà de tota la ciutat és un 51. Moltes gràcies. Gràcies, senyor alcalde. Enllaçarem l'última dada. Si la mitjana de la ciutat és un 51, dona la raó. És necessària una revisió de tota la zona blava de la ciutat de Terrassa. I entenc que no ha contestat el plantejament o les qüestions que estem posant sobre la taula amb aquesta proposta. Indubtablement hi ha una problemàtica d'estacionament en superfície a la nostra ciutat. És cert que estan prenent mesures en aquest sentit en relació a promoure estacionament en superfície gratuït a diferents barris de la ciutat. I diria ja era hora, perquè des del grup municipal del Partit Popular ho veníem reclamant des de fa molt temps, i no estem discutint el concepte de la zona blava com a tal, sinó en relació on s'està aplicant o la diferent zonificació de la nostra ciutat. Més dades, senyora Melgares. A finals de l'any 2008, fins l'1 de desembre, el percentatge total de temps ocupat respecte al temps total ofertat a la zona blava de Can Anglada era d'un 51,89%, i en aquell moment havia estat afectada per les obres d'urbanització del carrer de Santo Tomàs. Ara, respecte al 2010, i sense obres, és d'un 44,88%. Per tant, és més baix. Vull dir, si m'intenta justificar que aquesta zona blava està funcionant i dona resposta a la seva finalitat, la veritat és que les dades ens donen la raó a nosaltres.